Bé, bon dia a totes i a tots. Per fi sabem per què li paguem 84.000 euros a la senyora Herrero cada any. Ha escrit una moció que després ha retirat, la covardia de la derechita, de 515 paraules, en els 3 anys aproximadament que porta en el govern de la senyora Català. Nos está costando cada palabrita 160 pavos. Enhorabuena. Senyora Català, mos és rendible el seu govern. Mos és molt rendible. Miren, a banda del que acaba d'explicar el portaveu del Partit Socialista, jo crec que estem davant del que... Per a què ha vingut Vox al món? Per a què serveixen vostès? Ells han vingut així per a intentar dir que ser racista és dir les coses clares. Han vingut així a justificar l'homofòbia. I han vingut així a dir que el debat cap en totes les seues idees que passen per arrasar sobre les persones diferents. I el Partit Popular ho consenteix. I la senyora Català ho avala. Però miren, no. Miren, quan els xiquets o les xiquetes utilitzen la violència per arreglar un conflicte, no se dialoga en ells, se para en sec. I no. Ser racista no se pot suportar, ni en la societat ni en l'Ajuntament de València. Ser homòfoba tampoc es pot suportar i se li planta cara, no se dialoga. I ser xenòfoba ha d'estar expulsat de la societat, no ha de tindre un diàleg. Perquè al final el que està fent Vox és vindre a normalitzar l'odi dins de les institucions, amb la connivència del Partit Popular, que per cert, se s'estan menjant la torra. Pensen en l'estratègia. Però saben què és el que són de deberes? Aquests que cobren 84.000 euros i no fan absolutament res mentre són regidors de govern? O el que és pitjor, aquells que demanen diners per a recaptar les ajudes de la Dana i se les embutxaquen i se les queden en el seu partit. Aquells que se'n van de viatge romàntic als 2 dies d'una Dana que va arrasar la nostra ciutat i que va deixar 17 víctimes. I ells passejant-se de la mà per Morella. Són vostès, exactament aquells mateixos, que tenen escorcollada València Activa per les sospites dels seus anxullos. Això és Vox i no una altra cosa, no la defensa dels interessos de ningú, no la dignitat de la política. Són la vergonya i el femer del que no hauria d'haver passat mai en la vida institucional de cap espai. I damunt venen així a qüestionar si hem de demanar que la justícia actuï tantes voltes com calga, compromís tocarà la porta de la Fiscalia, per a que valori si ha d'investigar tuits com els que vostè va fer en el seu dia. Si se'n penedís, la propera vegada guardes ditets, o almenys raone amb el cap, que li vindrà molt millor. I l'alcaldessa, mentrestant, què fa? Calladitos, calladitos. És el mateix que li han fet este matí per a que retire la seva moció. Calla, cobra i continua. I la senyora Català fent-se fotos, ostentant la vara de mando que tant li agrada, i saben què és el que és? Absolutament tot fatxada. Fatxada és el que estan fent en aquest Ajuntament. A costa dels drets de moltíssimes persones, perquè al final el que tenim és un govern que odia la meitat d'esta ciutat. Odia a les persones que tenen una pell diferent, a les persones que estimen d'una manera diferent, a les persones que venen d'altres llocs, fins i tot a les dones. L'autoodi també és un tema per a debatre. Però ¿saben qué es el que va a pasar? Mi padre también era refranero. Cuando las barbas de tu vecino veas cortar, pongan las suyas a remojar, perquè el dia de demà, si tenen qualsevol mancança física, si les falta pelo, que a muchos les faltarà, si tenen uns ulls que no són blaus, o si no caminen com ells volen que caminen, també aniran a per vostès. I saben què escriurà la història? Que la senyora Català, amb tota la seva correcció política, no sols ho va consentir, sinó que ho va finançar. I el Partit Popular li va permetre a Vox que vinguera així a riure i a qüestionar si els drets humans se poden dialogar o no se poden dialogar. El compromís ho tenim molt clar. Així no es dialoga, no es debat sobre la vulneració dels drets.
i anirem a la Fiscalia tantes voltes com calga perquè ja els estan fent transitar als peus de la justícia. No s'obliden mai. Els que amenacen així dins en demandes són vostès. Els que es planten cara som nosaltres. Els que posem en mans de la Fiscalia que dirim el que s'ha de fer som nosaltres i ho tornarem a fer tantes voltes com calga. Ara, senyora Català, penso una cosa. Vostè està donant la cara per un govern que li està dient als valencians i a les valencianes que si no tens casa, eres una ocupa. Si no arribes a final de mes, que te jodan. Si no tens transport públic, camina, vaga. I si en definitiva no eres normativa, ahí tens la porta que en el nostre govern no pots comptar. Però los caradures de Vox, 84.000 euros a l'any, sense fer absolutament res. Gràcies, senyora Robles.